En aquesta pràctica demostrarem que, a part de la mida característica del món nano, entre 1 i 100 nanòmetres, hi ha altres propietats que es veuen alterades i que marquen molt el seu comportament tan especial. Una d'aquestes és la superfície específica. Aquí, a través d'un experiment molt senzillet amb uns daus, demostrarem com, a mesura que nosaltres baixem la longitud de les cares dels daus, la superfície específica augmenta considerablement. Així, per exemple, tenim aquest dau que faria 2 per 2 centímetres. Si fem un càlcul senzillet, tenim 6 cares, per tant, la superfície específica són 12 centímetres quadrats. Si aquest dau el dividem en 8 parts, tindríem un dau de 1 centímetre per 1 centímetre, són 6 centímetres quadrats per dau de superfície, per 8 daus, 48 centímetres. És a dir, només amb aquesta divisió passant de 1 a 8 daus hem augmentat per 4 la superfície específica total. Imagineu-vos això si en comptes de passar de 2 centímetres de costat a 1 centímetre passem a 1 nanòmetre. És a dir, 10 a la menys 9 metres o 10 a la menys 7 centímetres. El fet de que tinguem aquest augment tan considerable de la superfície específica ens pot marcar d'altres coses. Com sabeu, les reaccions se solen donar en superfície, reaccions cel·lulars, reaccions químiques. Si estem augmentant aquesta superfície específica, què significa? Que segurament, com així passa, augmentem la reactivitat d'aquests compostos. Com podem comprovar això? Doncs amb un experiment molt senzill. Tenim la pastilla sencera, simularia el món macro. Si aquesta pastilla la dividim en petits trossos, podrem comprovar que la seva reactivitat canviarà, com així farem. Primer posem més o menys a la vegada les dues pastilles, que és la mateixa però una trencada. Com podeu veure, aquí hi ha una reacció que està succeint amb la pastilla, en canvi aquesta pràcticament tota ja la tenim amb ha hagut un canvi de color molt més pronunciat i pràcticament tota ja ha reaccionat.